demanat al Ministeri de Foment per mitjà d'una carta els 63 milions d'euros que han d'arribar del conveni de carreteres. La presidenta de la institució, Maria Salom, demana al ministre de Foment, José Blanco, que es faci una transferència amb aquests doblers que estan pendents des del mes de juny. A més, també vol una reunió amb el ministre amb la major brevetat possible. Des del Consell es mostren confiats que els doblers arribin i que les eleccions del 20 de novembre no siguin cap excusa per retardar el pagament.